Tens hora? Les 5:10. Uf, com passa el temps, eh? Sí. Sembla que era ahir que ens vam conèixer. Era ahir. Ah, I bueno, què? No queda cap posta oberta en este poble. no. Però si ens esperem una estona obriran la gasolinera. Si vols, hi podem anar. I què fem mentrestant? Podríem fer l'amor. Què? De bon rotllo, eh? Mentre no obren la gasolinera. Tens uns ulls preciosos. I t'estimo. Però si no mos coneixem de res, tu i jo. Collons, que no! Però si t'he explicat tot el que sé de la meva vida. Què? A veure... Em dic Ramon Fargas Ponset. Tinc 23 anys. He estudiat FP, manipulació d'aliments. Treballo a la cancel·laderia dels meus pares, però no m'agrada. I sóc independentista. Bueno, no n'hi ha prou. Però, tia, què més vols que Que no sóc la teua col·leg? tia, tinc un nom, no me digues tia tot lo rato. Vale, que ja ho sé, eh? Et dius... Júlia! I treballes de peluquera. Esteticient. Esteticient, sí. Com a la botiga de casa, que ara li volen fotre delicatessen. Què més? Ja no recorde res més? Ho veus com no m'escoltaves? Sí. Heu vingut amb les teves amigues per passar uns dies amb la, com es diu, la pluja. Lluna! I l'altra, la Roseta, que es diu Maite. Pilar? Hòstia, xica, no em fotem un apuesto, eh? Escolta, veig que t'interessen molt les meues amigues. Però què dius? Si ni m'he fixat en elles. Només t'he vist a tu. I això? Home, doncs perquè ets la tia més bona i més ben dissenyada que ha trepitjat els carrers d'aquest collons de poble des que l'Ava Gardner va venir a passar-hi un estiu. Qui? Una actriu de Hollywood que va estar per aquí. Nosaltres encara no havíem nascut, eh? I així que jo m'assemblo. Molt. Però millor, eh? Ei, al bar de la plaça hi ha una foto seva. Si vols, demà quan obrin te l'ensenyo. Ai, demà quan obriguen ja no estiré aquí. Ah, no? No, me n'anem en el primer autobús. Vaja. Aquesta sí que no me l'esperava. I ja. És terrible. Si volem follar ens haurem d'anar espavilant. Tu no penses en res més, veritat? Sí, clar que sí. Però ara no se m'acut res més. Vale, d'acord, fem-ho. Però de mi no esperes res més que sexe, res d'amor. Val, cap problema. Vine, arrima't. Ai, que està dura! Sí, està una mica dura, sí. No, collons, la pedra! Sóc un superheroi, defensor de la veritat. Amb el primer autobús, però per què tan aviat? Perquè hem de ser a casa a l'hora de dinar. A més, ja tenim els bitllets. Ja, però ara no pots anar-te'n. Ja tinc algú que m'espera. I tu també! He tallat amb la Núria. Què? Però per què ho estàs fent tot això? Em preguntes per què ho faig, només ho faig per tu. Em demanes per qui ho faig i m'escoltes callada en silenci, només ho faig per tu. Que m'escoltes, només ho faig per tu. Ja ho has vist, això és tot el que tinc. No t'amago res. En una estona però hem compartit tot el que hem après. Tu esperes tot de mi. Jo ho espero tot de tu. Em demanes que et faci feliç i jo et dono més del que puc. Per fi hem coincidit i en un instant el món pot convertir-se en el
potser escriuré demà. Serà el nostre petit secret, ningú la podrà escoltar.